Disculpi, em Digui. pot ajudar? I tant. Vostè dirà. Miri, vull anar a plaça Catalunya i no sé com arribar des d'aquí. Molt bé. Miri, aquest carrer és el passatge de Sant Bernat i aquí a l'esquerra té la plaça Castella. Ha de seguir recte per aquest carrer fins a arribar a una rambla molt ampla que és la Rambla de les Flors. I després? Una vegada arribi a aquella rambla, ha de girar a l'esquerra, caminar uns 100 metres cap amunt i trobarà a la dreta uns grans magatzems. Veurà també allà una font i una gran plaça. Allò és plaça Catalunya. Moltes gràcies. De res.